Avui ja tenim una idea més clara de com canviarà el mapa penitenciari a Catalunya. La Generalitat ha decidit fer un pas més enllà i ha concretat quin serà el calendari de construcció de dues noves presons que hi haurà a Barcelona Ciutat i n'ha avaluat el cost total, uns 108 milions d'euros. Un projecte que implicarà el tancament de tres equipaments en 8 anys. El primer a desaparèixer serà la històrica Model, es preveu que serà aquest any. Més tard, el 2021, quan estigui construït el nou centre obert a la zona franca, es tancarà la presó de la Trinitat i, per últim, el 2025, un cop acabat el nou centre de preventius i de dones, es tancarà la presó de Batràs, un pla a llarg termini del qual Roger Rovira avui s'ha concretat com es finançarà. Doncs sí, per la construcció d'una d'aquestes dues noves presons, al centre obert de la zona franca, la Generalitat destinarà 32 milions d'euros que sortiran dels pressupostos generals de partir de l'any que ve. Un canvi en el finançament del que es feia fins ara quan es construïa una presó, perquè normalment assumia el cost l'empresa privada que feia l'obra i després se la retornava amb un cànon que podia durar diversos anys. La presó de la Trinitat Vella serà un d'aquests equipaments històrics que acabarà desapareixent i aquí hi haurà un solar de 22.000 metres quadrats on està previst que es faci habitatge social. Una presó que va ser inaugurada als anys 50, de la que s'ha anat enderrocant parcialment a partir de l'any 2009 i que ara només queda la nau central i a dins hi ha uns 260 interns, la majoria d'ells són presos de tercer grau, és a dir, que surten durant el dia a treballar o a estudiar i a la nit tornen per dormir. Tancar tres centres penitenciaris, la Model, Trinitat i Batràs, en 8 anys i construir-ne dos de nous. És el projecte que el conseller de Justícia ha portat avui a govern. Té el vistiplau per a tot, però diners només per a una construcció. Gairebé 32 milions d'euros per al centre obert de Zona Franca que ha d'entrar en funcionament el 2021. Això permetrà tancar el centre de Trinitat, on hi ha els interns de tercer grau, i permetrà també que l'Ajuntament enderroqui l'edifici i construeixi habitatge social. Les obres del nou centre obert començaran l'any que ve. Aquests 32 milions d'euros es repartiran en els diferents exercicis i en diferents actuacions que comencen des d'ara mateix fins a completar l'any 2021 aquest equipament que servirà per tancar el centre obert que actualment està ubicat a la Trinitat Vella. I igualment... També hi ha pressupost, 26 milions d'euros, per a començar enguany a millorar les presons de Quatre Camins, Ponent, Brians 1 i Brians 2. Però el projecte és més ambiciós. El 2021 hi ha previst que es comencin les obres, també a Zona Franca, de la nova presó de dones. Justícia preveu que estigui enllestida el 2025 i l'edifici també comptaria amb un espai per als preventius, que són els homes que estan a presó pendent de judici. Perquè es tanqui Batràs, cal que abans estigui ja construïda la nova presó de dones que està prevista a Zona Franca. Calen, però, 75 milions d'euros que de moment no estan pressupostats. Fàtima Llambrich, TV3, Barcelona.